Portal entre eclipsis. A veure, t'explico què està passant i per què ho estàs notant tan intens. Estem transitant el portal entre eclipsis, entre l'eclipsi anular de Sol a Aquari i l'eclipsi total de Lluna a Verge. 2 setmanes on la vida et posa a prova a nivell emocional. En temporada d'eclipsis, la consciència s'eclipsa i el món emocional i inconscient agafa el protagonisme. I això et pot portar insomni o un somni més lleuger, emocions alterades, sensibilitat extrema i aquest portal, a més, passa en plena temporada Peixos. Aquí hi ha una gran feina interior. Peixos posa llum sobre les nostres emocions més soterrades, ferides, desitjos callats, culpes, fantasies, dependències, idealitzacions. T'ajuda a mirar-ho per depurar-ho. I a més, amb la retrogradació de Mercuri a Peixos, el viatge cap endins s'intensifica encara més. Necessites resoldre temes interns abans de poder avançar a noves etapes. Perquè realment les etapes acaben quan tu les tanques per dins, quan abandones una manera de ser, quan trenques un pacte intern, quan decideixes també internament que això ja no ho faràs més. I la millor manera de transitar aquest portal és que no t'enganxis a les emocions denses. No les neguis, però tampoc les converteixis en una presó o en una obsessió. Fes-les servir com a material d'aprenentatge. És un moment per veure què et governa per dins, què et manipula des de dins i què has de deixar morir perquè tu puguis renéixer.